Transports Metropolitans de Barcelona, empresa pública controlada majoritàriament per l'Ajuntament de Barcelona, és la responsable de que les veïnes de l'àrea metropolitana paguem uns dels transports públics més cars de tot Europa. I és, a més, l'empresa que vol desallotjar el centre social autogestionat Can Vies, amb 17 anys d'història al barri de Sants. Parlem d'una empresa que cada 1 de gener apuja el preu del transport públic, mentre regala bitllets de metro a les corbates que arriben al Congrés del Mòbil. Una empresa sense llum ni taquígrafs, on mana l'opacitat d'una direcció sobredimensionada, on no se sap què cobra cadascú. Les poques xifres que es coneixen, però, esgarrifen. L'equip directiu està format per 603 voltors, on cadascú s'embutxaca, de mitjana, més de 90.000 euros l'any. El mínim hauria de ser que fessin bé la seva feina, però ni això. A més de lladres són ineptes. El dèficit de GMB arriba ja als 500 milions d'euros. I qui ho paga? Esclar, nosaltres. A nosaltres ens treuen de casa, eh? No compareu. Vale. Parlem, a més, d'una empresa que explota i maltracta els seus treballadors, a més de perseguir aquells que lluiten pels seus drets. Una empresa que deixa la vigilància en mans de matons privats amb uniforme. Alhora, TMB és, com ja hem dit, l'empresa responsable del imminent perill de desallotjament en què es troba el centre social autogestionat Can Vies, espai alliberat des del qual hem imaginat i dibuixat un altre model de ciutat. Com també hem dit, no és sinó l'Ajuntament qui està darrere TMB. Passat 28 de març, el regidor del districte de Sants Montjuïc, Jordi Martí, comunicava a la plataforma de suport a Can Vies que el desallotjament, l'ordre judicial permet fer-ho efectiu al llarg de tot l'abril, havia quedat suspès, tot i que el dia d'avui no s'ha rebut cap notificació judicial al respecte. Des de Can Vies sabem que hem de seguir en alerta, defensant aquest espai alliberat fins que TMB faci efectiva la suspensió de desallotjament als jutjats. Seguirem mobilitzant-nos, seguirem solidaritzant-nos, fins que aturem el desallotjament de Can Vies. Anna, totes! En Can Vies! Ens toca! Anna, totes! Sagrada.